Cinctorres, la comarca i, en definitiva, la Diputació està d'enhorabona en una aportació important també de la Generalitat, al voltant de 500.000 euros, però sobretot és la Diputació que actua en una propietat seva i que alcançarà el millor 200.000 euros i n'hi haurà una reforma total. Vosaltres l'heu vist i hi ha sales que són molt interessants, escuts, i quedarà, pense, una obra arquitectònica renovada important per ací, per als ports, que de nou vol ser aquesta revitalització d'aquestes comarques que tan importants són per a la província de Castelló. I quedarà esplèndid aquest edifici renovat.